Buen día. Venga. Estar en forma, sobre todo. Ya veo que nos paran. Buen día. A caray, ya ponen trabajo, que te miraron. No trabajarán más con trabajo. Perfecto. Cinta, directora de la Obrada y directors de altres centres. Avui demostrem clarament com, quan tots treballem en la mateixa direcció, baix la tutela, baix l'exigència i baix el lideratge d'un gran alcalde, podem aconseguir reptes i objectius tan ambiciosos com el que avui fiquem en marxa. Totes les administracions, la estatal, l'autonòmica, la provincial i la local, alineades i ficades al servei de lo millor per als vinarosencs. Eix és l'encàrrec que Juan ens ha fet sempre i l'encàrrec que avui venim ací a plasmar en esta presentació. Junts fem més Vinaròs, junts fem més gran esta ciutat i junts podem respondre a totes les exigències i a totes les demandes que els ciutadans es plantegen.